Estimat Pol, amic, germà, company d'aventures, etern bromista incansable, millor cuiner de matinada. Ens coneixem des de sempre. No em conec a mi sense tu al costat. Hem viatjat de la mà, hem crescut fins aquí, fins que el destí ha decidit anar a la contra dels nostres plans i separar-nos de cop i per sempre. Tens el bigoti superfust. Tens el puto bigoti. Si estic llegint això, vol dir que ho hem aconseguit i estàs en un tàper a punt de ser escampat pel vent que un dia ens portava olor de mar i ens feia somiar en futurs viatges que ja no farem. Que paris de tocar la motxilla. Què passa, que no em sents? Estaries més amb nosaltres. I això em rebenta, no és just. Va tocar a mi, joder. No haurien de marxar abans els animals joves que els vells, no així. Per això us demano ara que cridem junts al món i acomiadem així el nostre amic. Cridem? Un, Dos, tres. tres.